referència va sobre les substàncies i mescles químiques, que és un dels aspectes que s'avalua, les MTDs, les millors tècniques disponibles, i també el tema relacionat amb les MTDs, que són els sistemes de gestió ambiental. Per poder-vos comentar aquest aspecte en el marc de les autoritzacions ambientals, comptem amb Albert Avellaneda, que és el cap de secció de les millors tècniques disponibles a la Direcció General de Canvi Climàtic i Qualitat Ambiental del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Albert? Gràcies. Gràcies, bon dia a tothom. Bé, com han comentat, jo us parlaré de 3 aspectes. Estic en el bloc vectorial, però veureu que les MTDs en si no es podrien considerar un vector estricte adreçat a un tema, sinó que és un vector transversal, perquè toca molts temes, com veureu allà de la presentació. Bé, en principi, us volia fer, en primer lloc, introduir una mica d'on venen aquestes millors tècniques disponibles. No us explicaré com s'elaboren, perquè llavors gastaríem tot el temps, però sí que voldria que apuntéssiu que el concepte d'MTD, de millor tècnica disponible, porta incorporada la viabilitat econòmica i tècnica de les tècniques que es determinen com a tals. I això com es garanteix? S'elaboren a nivell de la Unió Europea, amb uns grups de treball específics on està representada la indústria, del sector en concret i específic, per garantir precisament aquesta viabilitat tècnica i econòmica, les administracions ambientals dels estats membres de la Unió Europea i les ONGs de caràcter ambientalista que també participen en aquest grup tècnic de treball. Fruit d'aquest treball surten uns documents de referència sobre les millors tècniques disponibles, que es diuen RED, Reference Document, en anglès, que són documents extensos i molt llargs, que no es tradueixen a totes les llengües comunitàries, es queden en anglès, però és el document base, del qual s'adopten després el que s'anomenen les conclusions sobre les millors tècniques disponibles, que és el que té un caràcter prescriptiu en el camp de l'autorització ambiental. I us posaré un exemple. Quan s'aproven aquestes millors tècniques disponibles, es transformen en una decisió d'execució de la Comissió Europea. Aquí us he posat l'exemple del sector de l'alimentació, beguda i llet, o de la producció de paper i cartró, un mes, i després la causa efecte en aquestes plantes que s'està parlant ara de biogàs, que parteixen com a matèria prima de residus orgànics, que li afectaria aquesta del tractament de residus, que, com podeu entendre, no és específica per les plantes de biogàs, ni molt menys, toca molts altres tractaments de residus, però sí que contempla aquest tractament biològic dels residus que seria el biogàs. Aquí us he posat un enllaç on envieu directament en aquesta decisió que us afecta. Afecta aquestes plantes, no afectaria, per exemple, a les plantes de biogàs que es fessin dins del marc d'una granja, d'una instal·lació ramadera, però sí a aquestes plantes que recolliu, diguem, residus de diferents orígens i procedències. Aquesta seria la classificació, d'acord amb la directiva d'emissions, ja s'ha parlat. En el cas de digestió anaeròbia, el llindar de les 75 tones dia puja a les 100 tones dia, i és el que s'aplica, i us faré una mica de resum. Bé, d'aquesta decisió hi ha 53 MTDs, no totes s'apliquen a les plantes de biogàs, com he dit. 24 sí que són comunes a totes les activitats de gestió de residus, és a dir, aquestes 24 sí que us afecten, i 26 són d'acord amb el tractament específic que realitza. Entre aquestes 26 sí que estan les del tractament biològic. Ara les comentarem d'una manera molt ràpida. I són obligatòries des del 17 d'agost del 2022. És a dir, aquestes conclusions, quan es publiquen, la normativa deixa 4 anys perquè les autoritats ambientals revisin els permisos i incorporin aquestes MTDs. Com que es va publicar el 2018, doncs el 2022 ja tenen plena vigència. Bé, aquí us he posat una mica un quadre amb les MTDs, que aquestes sí que afecten a les plantes de biogàs, i us ho poso perquè són en els projectes, i el model de projecte està incorporat, s'han de descriure quines MTDs es preveuen aplicar, estem parlant d'un projecte,
I d'aquestes, les que no s'apliquin, una justificació del per què no s'apliquen. Perquè en base a això és en el que nosaltres avaluem després el projecte. Pot ser que a vosaltres la justificació no sigui prou convincent i nosaltres considerem que sí, llavors passaria a ser una prescripció de l'autorització. Llavors, totes estan numerades, o sigui, tenim de l'1 a la 24, que són les generals per tot el sector que heu de complir, i la primera, com veieu, és el sistema de gestió ambiental. Totes aquestes activitats, com que aquestes conclusions són de caràcter obligatori, han de disposar d'un sistema de gestió ambiental. Això què vol dir? Que he de certificar-me per ISO 14001 o que he de tenir el Reglament Europeu de Gestió i Auditoria Ambiental? No. Però sí que s'ha de tenir un sistema de gestió ambiental que, si us mireu la MTD1, és l'estructura del sistema d'una ISO 14001, l'estructura és, però contempla més coses que no només la MTD1. Per exemple, contempla que s'ha de fer un inventari d'emissions que ha d'estar incorporat en el sistema de gestió ambiental, contempla estalvia de les tècniques emergents per poder anar evolucionant, contempla més coses que no estrictament el que seria una certificació 14001, que és gestió pura i dura, que també. El que no s'exigeix de moment és que estigui, com us deia, certificat. Amb la nova directiva d'emissions, que ja està aprovada, el que passa que encara no s'ha publicat el text refós definitiu, sí que aquest sistema de gestió ja passa a l'articulat de la norma, de la directiva, o sigui que es fa obligatori per totes les activitats afectades per la directiva d'emissions industrials, i sí que requerirà una auditoria externa amb una periodicitat que pot ser entre 1 i 3 anys, però sí que requerirà una auditoria externa. Que no vol dir tampoc certificació 14001 ni adhesió al Reglament Europeu, però sí una auditoria externa, conforme s'està complint amb el sistema de gestió. A més, el propi articulat 9 estableix que s'han de fer uns plans de transformació cap a l'economia circular, que també s'han d'incloure en el sistema de gestió. Vull dir, incorpora més requeriments que no pas es feien ara, que seria estrictament aquesta MTD1. Després hi ha la 2 i la 3, que són bones pràctiques ambientals. L'inventari aquest que us comentava és la 3. Això és una deficiència que s'acostuma a trobar en els projectes. Normalment aquest inventari no hi és. Llavors s'ha de demanar a l'autorització. Ja sé que estem parlant d'un projecte, però es pot preveure quines seran les emissions a l'aigua i a l'aire i de més. La 4 és tècniques d'optimització, adequació, seguretat de les instal·lacions. La MD5 són procediments d'emissió de residus. Estan les MTDs perquè, com us dic, són de caràcter europeu. Les conclusions, aquí hi ha normativa de gestió de residus. En aquest cas, els procediments d'emissió de residus i tal també estan regulats per normativa, però les MTDs es contemplen, no de manera molt concreta i específica, però sí que es contemplen. La 6, 7, 8 i 9 faria referència a monitoritzacions que s'han de fer, tant el que són aigües com atmosfera, amb les normes de mesura i freqüències de mesura que es demanaran. La 10 és específica d'olors, que l'he marcat en blau perquè no seria d'entrada obligatòria, només en el cas en què l'autoritat municipal, que és la competent en matèria d'olors, digués que hi ha o que es preveuen molèsties per olors, perquè hi ha algun nucli habitat proper i més, llavors estaríeu obligats d'alguna manera a fer un pla de gestió d'olors. Però ja dic que d'entrada no és una MTD que d'entrada es posi com a prescriptiva les autoritzacions, només en el cas que es produeixi aquesta situació. La 11 també és monitoratge, la 12 torna a parlar del pla de gestió d'olors, la 13 són tècniques de reducció de les emissions d'olors. Aquestes sí que són prescriptives perquè són tècniques genèriques, generals, que fer per reduir les olors. Aquestes sí que s'han d'implementar. La 14 fa referència a les emissions difuses en l'atmosfera. La 15 i 16 a les torxes. La 17 al soroll. La 17 també seria un pla de gestió d'olors, només seria aplicable en el cas que es poguessin preveure molèsties per sorolls. La 18, com la d'olor, serien tècniques per reduir el soroll, que aquestes sí que s'haurien d'aplicar.
La 19 i 20 és referent a les aigües en reducció de consum i emissions i la 20 incorpora nivells d'emissió associats a aquestes MTDs. Aquests nivells d'emissió, d'acord amb la directiva d'emissions i la normativa que es posa, no es poden superar. O sigui, a la pràctica seria un valor límit d'emissió, perquè si la pròpia norma diu que aquests nivells d'emissió associats a les MTDs no es poden superar, i és tant per abocaments directes a llera com per abocaments indirectes a estació depuradora d'aigües residuals. La 22 parla de l'eficiència de recursos i materials, la 23 d'eficiència energètica i la 24 de reutilització d'envasos. És a dir, que els envasos, un cop fets servir, si hi ha possibilitat de poder-los reutilitzar, es faci. Pròpia instal·lació. Després ja entraríem en les específiques, que aquestes serien les de tractament biològic, en aquest cas anaeròbic, que és el més habitual en el sector. Seria la 33, que serien els procediments d'acceptació d'aquest residu i de control. De l'atmosfera hi ha uns nivells d'emissió associats a les MTDs per orgànics volàtils, per partícules, per amoníac, per sulfhídric i per olors. Això és pròpiament del tractament anaerobi, de la digestió anaeròbia. Aquí en els projectes, de vegades no està gaire ben descrit quins són els focus emissors. O sigui, el més habitual que et trobes és que quan es determinen els focus emissors, a l'atmosfera es parla de les instal·lacions de combustió que estarien fora de l'abast d'aquestes MTDs, diem per normativa sectorial d'aire, però de la digestió anaeròbia, a no ser que es justifiqui, perquè molts cops no es justifica, potser és que no estan prou ben explicats, si el digestió anaerobi no és estanc, pot generar unes emissions. I en aquest cas, la mesura que s'acostuma a posar a les digestions anaeròbies són els biofiltres. I d'acord amb les MTDs, els biofiltres oberts es consideren emissions canalitzades. És a dir, sotmeses també a monitoratge i a compliment d'aquests límits d'emissió. Després ve quan aquestes instal·lacions són realment estanques, que la pròpia digestió a priori no tindrien que haver-hi emissions a l'atmosfera, hi ha el procés d'upgrading de biogàs, on es treu CO2 i s'enriqueix el metà, perquè aquí poden haver arrossegaments d'aquests contaminants. Això ho heu de tenir en compte. No és només CO2 el que, en principi, pensem, no és només CO2 el que surt de l'upgrading. I després continuo. Hi ha la 39, que també l'he marcat en blau, perquè això dependria ja molt del procés que es faci servir. Si es fa un tractament mecànic biològic, perquè no tots els projectes són iguals, la MTD 39 seria d'aplicació. Si en principi només és el tractament biològic estricte anaeròbic, no seria d'aplicació. Fins aquí seria la presentació sobre MTDs. I després hi ha el tema de substàncies químiques, que genera a vegades molts dubtes. En el vostre sector no és un tema crític, però sí que es demana, veureu en el projecte tipus, un annex, a banda, que heu d'omplir. Bàsicament, veureu que és sobre les substàncies que es fabriquen, importen o utilitzen. En el vostre sector el més normal és utilitzar-les i no importar-les. Substàncies i mescles. Què és el més habitual? Biocides, desinfectants i de més que feu servir. Simplement ho heu de llistar. Si és una mescla, identificar els números CAS d'aquestes substàncies i signar unes declaracions responsables que n'hi ha en aquest propi annex, que es fan referència a si s'utilitzen substàncies de l'annex 14 del reglament REACH, que són les que estan sotmeses a una autorització específica de la Comissió Europea pel seu ús, són les més perilloses, per dir-ho d'alguna manera. Si s'utilitzen substàncies de l'annex 17, signar que es compleixen en les restriccions. L'annex 17 del REACH són aquelles substàncies que tenen algun tipus de restricció d'ús. No vol dir que no es puguin utilitzar, però sí que hi ha alguns usos que no es poden utilitzar. Per això es fa signar aquesta declaració responsable si és que s'utilitzen. Un minut i acabo. Si es fan. I després les substàncies que compleixin els criteris de persistència, biocomposició i toxicitat. Sabíamos cómo sabía que
Perdoneu, no se us sent. Perquè després us podeu descarregar. També recordar que aneu apuntant les preguntes. La gent online m'escolta? Sí, ja està. I per la gent que està online també no cal que us espereu en la vostra casa a fer les preguntes, sinó que si les aneu tenint les aneu apuntant en el xat i nosaltres ja les anirem rebent i classificant. Doncs després d'aquest apartat de les mescles químiques, el següent serà el vector de les emissions atmosfèriques, la contaminació lumínica i del tema de sorolls, que també us comentaran els aspectes més significatius a tenir en compte en el tràmit d'autorització. Per fer aquesta presentació contem amb Sílvia Moix, del grup transversal d'atmosfera a la Subdirecció General de Prevenció i Control de la Contaminació Atmosfèrica de la Direcció General de Canvi Climàtic i Qualitat Ambiental. Sílvia? Ja està. Molt bé, bon dia a tots. Moltes gràcies per estar avui aquí. Llavors, jo us comentaré els aspectes més importants que hi ha d'haver dintre el contingut d'aquest informes tipus que tindrà a la vostra disposició. Dintre la contaminació atmosfèrica tenim el que seria el vector aire amb emissions atmosfèriques, vector llum, contaminació lumínica i el vector soroll, que seria sorolls i vibracions. Comencem per el que són emissions atmosfèriques. A veure, aquí, com abans hem comentat, és molt important la descripció de tot el procés que es vol portar a terme. Com us hem dit, el flux que hi ha d'haver, identificació de tots els focus, tant els que estan vehiculats com els que són fonts d'emissions difuses, diferenciar-los entre focus de procés i focus de combustió, identificar també les ventilacions dels tancs i les sitges que hi pugui haver, pols i tema d'olors. El tema d'olors és un tema també molt important perquè en la fase de disseny, que vosaltres esteu fent el disseny d'aquesta instal·lació, es pot jugar una mica amb la configuració de la instal·lació identificant aquests punts. Necessitem dades molt concretes, necessitem dades tècniques, dades de quins contaminants poden sortir per aquests focus, diàmetres, alçades de les xemeneies, dades molt concretes. A veure, vull fer incidència perquè el tema d'insuficiències es fa que es dilati molt tot el procés tramitador. Llavors, nosaltres necessitem una bona explicació detallada per no haver de divagar i pensar, i això, a veure, com ho faran, i això, com es portarà a terme. Llavors, per això us demanem, sisplau, una descripció acurada i detallada. Classificar els focus en el seu CAPCA, el catàleg d'activitats potencialment contaminants de l'atmosfera. No deixar-vos cap focus, els petits grups d'electrogen, les bombes dièsel contra incendis, totes s'han de llistar. Saber quin combustible utilitzen i classificar-les en el seu grup CAPCA, perquè sabent el CAPCA, tot això ens determinarà després uns règims d'intervenció. I, òbviament, el CAPCA de l'establiment, el CAPCA de l'activitat. Penseu que una activitat pot tenir més d'un CAPCA. Aquí us he llistat alguns que més o menys són els més adequats. Les torxes també s'han de tenir en compte i aquí us vull fer un incís perquè hem vist projectes que el focus torxa no el consideren, potser no sé molt clar el que és una torxa. Una torxa és una torxa de seguretat o torxa d'emergència. En cap cas funciona de manera sistemàtica. Només està en cas d'emergència i per temes de seguretat. Tots aquests focus a posteriori s'hauran de registrar en l'aplicatiu de llibres de registre web i els focus de combustió superior a 1 megawatt també s'han de registrar en el RICNIC. Per això ja un cop estigui informat.
Per tant, si tenim una bona descripció dels focus, sabem quins contaminants surten per aquests focus i establirem uns valors límits d'emissió, segons la normativa que li apliqui. Hi ha el decret 1042, el decret, les instruccions tècniques, tenir tota una sèrie de guies per orientar-vos. El que us comentava abans, els mesuraments d'aquests focus emissors estan sotmesos a un règim de control, uns mesuraments periòdics que es determinaran segons la normativa específica o segons el grup CAPCA, el grup CAPCA que tingui. Recordo un CAPCA, un grup 2, un grup A són 2 anys, un grup B són 3 anys i un grup C són cada 5 anys, la freqüència de mesuraments. Llavors també s'ha de passar el control atmosfèric de l'establiment, que segons el CAPCA de l'establiment tindrà la mateixa periodicitat, la mateixa freqüència. Pel que fa a la contaminació lumínica, aquí el que es demana és que s'ubiqui la instal·lació dintre del mapa de protecció envers la contaminació lumínica. Hi ha 4 zones estipulades, la E1, E2, E3 i E4, doncs ubicar la instal·lació dintre d'aquestes zones. Aquí tenim l'adreça del visor. Una dada molt important també és l'horari de funcionament de la instal·lació. Horari dia, horari vespre, horari nit. Perquè en funció de l'horari hi ha unes prescripcions o unes altres. Inventariar les instal·lacions, totes les lluminàries s'han d'inventariar, s'han de registrar, s'ha de dir tipologies. A continuació us poso una taula, que és la mateixa taula que trobareu en el document tipus. El document tipus crec que és una eina molt bona, molt ben elaborada. Tot el que hi ha allà és el contingut mínim que ha de tenir els projectes i és una molt bona guia per no deixar-se res i així els vectors poder informar d'una forma més ràpida. El que us comentava, l'inventariat de totes les instal·lacions, així com també el que és l'enllumenat, comercial, ret, no ens podem deixar res. Normalment són llistes bastant extenses, però no ens podem deixar res. Les fitxes tècniques també, les fitxes tècniques de les lluminàries és important també adjuntar-les. Si més no per famílies, o sigui, no cal de cada una, sinó que sí que per famílies s'hauria de tenir. I aquí us mostro, aquesta taula està extreta de l'informe tipus, amb altres colors, però és exactament el mateix. Ja veieu que cada fila és una llum, o sigui que es pot allargar. Bé, i passem al que és el vector soroll. A veure, del vector soroll, l'important és identificar els receptors sensibles, propers a l'activitat. Què és un receptor sensible? Un receptor sensible és el veí, qui tenim al voltant. Hem de saber aquest veí a què es dedica o quin ús fa de la instal·lació que té. Pot ser un habitatge, pot ser una granja. Hem de saber la dedicació o l'ús que té el nostre veí més proper. I ubicar la instal·lació a la zona, o sigui, determinar a quina zona acústica nosaltres volem ubicar la instal·lació. El soroll és, ho diuen a continuació, del soroll el que mirem és la immissió, és a dir, el soroll que rep el receptor. Nosaltres hem de tenir en compte el soroll que fem, però les dades, els decibels, van en funció del soroll que té el receptor. Per tant, si nosaltres identifiquem d'alguna manera, hem de determinar el nivell de soroll actual que té el receptor sense la implantació de la instal·lació. Hem de determinar quines fonts d'emissió té la nostra instal·lació. D'acord? Hem de preveure quins nivells tindrà el nostre receptor sensible quan la nostra instal·lació estigui en funcionament.
I si cal, hem de proposar tota una sèrie de mesures correctores i preventives perquè aquest emissor sensible, els decibels a què estigui exposat, siguin els que et diu la normativa o inferiors. I aquí teniu aquesta taula de resum que també està extreta al document tipus. A veure, nosaltres als vectors ens hem volgut centrar molt en el contingut. Amb el contingut, potser necessitem contingut molt tècnic i molt precís. Llavors també m'agradaria facilitar-vos aquesta adreça de correu electrònica. Aquesta bústia, darrere d'aquesta bústia hi ha un grup de gent, de tècnics, que el que fan és precisament informar dels projectes, de les autoritzacions i de les llicències ambientals, i qualsevol dubte que tingueu la podeu adreçar aquí. Aquí hi ha els 3 vectors: llum, aire i soroll. O sigui, qualsevol dubte que tingueu i que no es pugui resoldre durant aquest torn de pregs i preguntes, adreceu-la aquí. I d'altres qüestions també. Vull dir, nosaltres sempre intentem donar una resposta i si teniu un canal de comunicació, jo m'imagino que s'agraeix bastant. I moltes gràcies. Fins aquí l'explicació. Moltes gràcies, Sílvia. Doncs ara entrarem esperem que la tecnologia ens sigui propícia, perquè ara entrarem en 2 presentacions que les hem de fer online perquè no hem pogut fer-ho de cap altra manera, que seran les corresponents seria el vector aigua i el vector residus. Ara estan posant perquè els pugueu escoltar. Mentre estan, recordar que en aquest document tipus, a part del que és la primera part, que veureu que bàsicament són taules i per tant és una informació molt quantitativa, la que està allà i que es pot veure, a l'annex 1, per exemple, és un llistat de documentació i plans. Per tant, és aquella altra informació que és convenient que d'una o altra manera pugui estar en el projecte. És com un checklist de diferents documents, des dels diagrames de flux, des de diagrames de la pròpia planta, de llocs de connexió, etc., per poder fer un seguiment. L'annex 2, per exemple, dona unes indicacions de quan diem que hi ha d'haver una descripció detallada del procés. Què volem dir això? És a dir, quin tipus d'informació cal incloure quan diem de descripció detallada. També es pot servir com un checklist. I a l'annex 4 trobareu també allà un recull de la normativa, potser no està absolutament tota, però sí la més important, la més significativa, que ha de tenir en compte una planta de biogàs, perquè tingueu allà tot el llistat de la normativa. És evident que aquest és un document que encara estem acabant de tancar i posarem perquè també el mantindrem viu. És a dir, a mesura que hi pugui haver modificacions o alteracions, anirem mantenint viu els annexos o els diferents elements que hi hagi. Ja està tot... D'entrada, sí. Estaria bé que provéssim el so, a veure si els altaveus funcionen. Ara el que tindrem és el vector aigua i que ens explicarà, evidentment, les tramitacions des d'aquest punt de vista, i comptem amb Rosa Maria Sánchez Marco, que és cap de la unitat tècnica de medi ambient de la intervenció administrativa del medi a l'Agència Catalana de l'Aigua. Si de cas, Rosa Maria, si ens pots dir hola per veure si funciona tot. Sí, em sentiu? No, no funciona. Ja hagués estat massa... Veig que no, a la primera funciona. Però es veu? A veure mentre... A veure. Crec que inauguro per tot l'alt. Em sentiu? Online sí? Sí. El problema és l'altaveu d'aquí. No, està mutejada, no. No sent res, no hi ha res. A veure, ara? Hola? A veure, ara. Ara? Se'm sent? Hola? En aquesta ocasió els que estan online tenen avantatge sobre els que estan físic, perquè em diuen que sí que online s'ha fent, però els que estem aquí no. A veure. Hola. Hola. Sí, ara sí? Ara, espera't, que ara intentarem posar-li volum. Que com dir allò de sentim veus. A veure. Hola, bon dia. Se'm sent? Molt bé. Baixet per aquí, em sembla, no? Perfecte.
Com que mantindrem un silenci sepulcral, perquè el volum és una mica baix, però crec que no hi haurà cap problema a poder-ho sentir. Doncs, Anna, quan vulguis. Hauries de compartir pantalla. Sí. Veiem Us duplicat. veieu a vosaltres, no? En el teu cas és possible que amb els altres intento ser que no se'n vegi molt per passar els 5 minuts, en el teu cas potser hauré de dir-ho en veu alta i potser t'hauré d'interrompre. Sí, perquè jo en aquests moments ja no us veig a vosaltres, o sigui que si em faciliteu el temps que em queda anirà perfecte així. D'acord. Doncs moltes gràcies, bon dia a tothom. Soc la Rosa Maria Sánchez Marcos, soc la cap de la Unitat Tècnica del Medi del Departament d'Intervenció Administrativa del Medi de l'Agència Catalana de l'Aigua. I doncs la meva participació està basada o està centrada especialment en el tema d'abocaments, perquè el tema d'aigües subterrànies està molt lligada amb el tema de sòl i llavors em readreçaré a l'explicació que facin els meus companys de l'Agència de Residus. Doncs jo us volia primer compartir quina és la situació que tenim actualment en relació amb els abocaments. Hi ha diferents tipologies d'abocaments i en funció de la tipologia d'abocament és un organisme o un altre el que hem d'informar i el que ha d'establir les condicions per autoritzar l'abocament, si és que existeix, perquè ja us comento que hi ha plantes de biogàs que tenen abocament zero, és a dir, hi ha tota una reutilització de les possibles aigües que vinguin dels processos, o bé hi ha una gestió, sobretot de les aigües sanitàries en fosses sèptiques, en fosses estanques, que es deriven via camió-cisterna a una depuradora i això porta un tràmit totalment diferent, no s'integra, no comporta l'existència d'un abocament a llera. Llavors, per tots els tipus d'abocament a llera, ja sigui per infiltració, ja sigui perquè vagi a un cabal, a un riu, els dos organismes, les dues administracions hidràuliques són l'Agència Catalana de l'Aigua per totes les conques internes i després es fan les autoritzacions o la valoració dels abocaments a llera de manera conjunta amb la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre en els casos que són la part de Lleida, Pirineus, Terres de l'Ebre, etc. Es fa una valoració conjunta amb la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Si l'abocament no es fa a llera, sinó que va a un sistema de sanejament, doncs aquí tenim també diferents competències o diferents administracions que són competents per autoritzar aquest abocament. Si és municipal, doncs s'ha de mirar a la pàgina web de l'ACA, teniu les administracions actuants. Si la DAR, per exemple, és competència de l'ACA o de les entitats tipus AMB, consells comarcals, consorcis, ajuntaments, que serem els que, en cada cas que ens pertoqui, determinarem les condicions per autoritzar aquest abocament i aquest tractament a la DAR municipal. També podria ser la situació d'aquesta planta de biogàs en un polígon industrial que connectés les seves aigües residuals, el seu abocament, a la xarxa de recollida d'aigües residuals del polígon industrial, amb la qual cosa hauria de ser l'entitat gestora d'aquesta depuradora del polígon que donés l'autorització o establís les condicions per autoritzar l'abocament que s'integrarien dins de l'autorització ambiental integrada. També us volia comentar que amb tota la situació que tenim actual en què s'està prioritzant el tema de la reutilització de les aigües regenerades, en funció del tipus d'ús que se'n faci d'aquestes aigües residuals, a vegades també és necessària la intervenció de l'Agència de Salut Pública en el cas de conques internes o bé de la Che en el cas de la zona compartida amb la Che. També us volia comentar que quan hi ha recirculacions internes d'afluents de procés que no venen, que podrien formar part de l'esquema productiu, aquí no cal autorització específica, es tracta com si fos una caixa negra i no es considera que és un abocament com a tal. Pels temes de possibles models o possible informació que podríeu annexar en aquesta sol·licitud d'autorització ambiental, us he posat aquest link que us readreça, si és possible, espero que sí, us readreça a la pàgina web de tramitació de l'Agència Catalana de l'Aigua. O sigui, aquesta pàgina web s'utilitza únicament en el cas d'aquelles activitats que estan classificades dins de l'annex 3, perquè aquí en aquest cas sí que som l'organisme que tramita i resol l'autorització d'abocament, però penso que per tenir una mica d'idea del contingut
de la documentació tècnica que es demana us pot servir d'ajuda. Aquí tindríeu aquestes indicacions per fer la sol·licitud de l'autorització d'abocament, però si aneu a la part de documentació teniu més o menys quines dades, que d'aquí és on s'ha buscat també la documentació. Rosa Maria, estàs mutada. Rosa Maria, em sembla que s'ha mutat. Sí, sobre el de sort conforme tu t'has mutat. Ara? Ara sí. Ara bé. No sé ben bé des de quin punt. Intento... A veure, un momentet, sisplau. Doncs us estava ensenyant, no sé si s'ha arribat a veure el link en el qual, o sigui, la pàgina web on s'adreçava aquest link. Sí, s'ha vist. El que és la pàgina web i la documentació que es demana, estaves fent un repàs una mica per veure la documentació que hi ha. Sí, això s'ha vist. Perfecte. Doncs, bàsicament, us volia ensenyar aquesta possibilitat de disposar d'una informació més detallada per si es volgués incorporar per temes de reutilització de les aigües per a reg o per tenir la informació sobre quin és el contingut de la memòria tècnica que s'ha de presentar, etc. Aquí teniu una mica de model a seguir per incorporar totes aquestes dades que ens ajudarà a fer aquesta avaluació ambiental del projecte. Amb el tema de la identificació de les aigües residuals abocades, de l'abocament, tenim aquesta declaració d'abocament, que en el cas de les plantes de biogàs seria la general, per conques internes o bé per conques compartides amb la Che, que seria com el DNI o la caracterització qualitativa i quantitativa de l'abocament, la identificació, el lloc de les coordenades del punt d'abocament, la caracterització, el cabal abocat, tipologia de paràmetres que l'empresa preveu que puguin estar presents a les aigües i valors estimats si és en fase projecte o una analítica completa en el cas que aquesta activitat pogués tenir la possibilitat de caracteritzar el seu abocament. D'acord? Llavors, continuant amb la presentació, us volia comentar que tenim, en aquest resum que us estava comentant, que també sortia en el model de la memòria tècnica, una de les dades que es demanen és el tema del consum d'aigua, el subministrament i consum d'aigua. En aquest cas, podria passar que el subministrament no fos via municipal, sinó que fos per fonts pròpies, i llavors el que sí que s'ha de fer és la tramitació de l'expedient de concessió o d'aprofitament. La diferència és la quantitat d'aigua que representi. Si és inferior a 100.000 metres cúbics a l'any seria un expedient d'aprofitament i si és superior seria un expedient de concessió. El model és el mateix, o sigui, seria anar a la mateixa pàgina web de tramitació de l'Agència Catalana de l'Aigua i entraríeu en aquest link d'aprofitament d'aigües per concessions superior a 100.000 metres cúbics per any o bé d'aprofitament d'aigües subterrànies. Rosa Maria, 5 minuts. Doncs superràpida, ho sento. És que... Aquestes serien les dades on es resumiria tot el tema de la declaració d'abocament que us he comentat abans. S'hauria d'identificar el punt d'abocament, les coordenades, el lloc receptor, perquè d'aquí és on es farà la valoració de l'impacte sobre el medi receptor. S'hauria d'indicar també si tot això és per infiltració, per si és abocament directe i era. També fem èmfasi en el tema de les aigües destinades a recirculació per si s'ha de fer una notificació o una demanda d'informe vinculant a l'Agència de Salut Pública o la Che en el cas de zones compartides. Les característiques qualitatives de l'abocament per la tipologia de projecte us les hem posat aquí, o sigui, habitualment les aigües abocades que procedeixen de tota l'etapa de tractament, posttractament del digestat, normalment acostumen a ser paràmetres tipus de QO, DBO, olis, clorurs, conductivitat, sulfats, fòsfor, nitrats, amoni, etc. Llavors aquí seria on s'hauria de donar unes dades estimatives de la caracterització de l'abocament i també tot el tema de possibles segregacions i reaprofitaments, per exemple, fins i tot d'aigües pluvials que pugui haver un reaprofitament dins del mateix procés. Llavors, per avaluar les afeccions al medi,
també el que s'havia de mirar són les afeccions si hi ha domini públic hidràulic o bé a zona policia. Us volia comentar les definicions de la zona policia i de la zona de domini públic hidràulic, les podeu tenir en aquesta web. Les mides són que la zona de domini públic hidràulic és la zona on discorre el riu, tenint en compte les possibles afectacions per avingudes. Això és la zona de domini públic hidràulic, i la zona policia és 100 metres des de la finalització de la zona de domini públic hidràulic. La zona de domini públic hidràulic és titularitat pública i la zona policia pot ser titularitat privada, però els 5 primers metres són d'utilitat pública. Aquestes obres que s'hagin de fer en aquestes zones també us comento que s'han de tramitar amb aquest link, que és un tràmit independent de l'autorització ambiental integrada. Les mesures de recirculació, jo us les havia comentat, que es poden identificar aquí. Tot el que recirculi és aigua que no s'aboca, per tant s'ha de tenir compte amb això, o s'ha de tenir constància d'això. Les aigües subterrànies, a l'annex 3 hi ha la nota informativa en relació amb l'informe base, i és el que us he comentat, que s'ampliarà referent al sòl amb els companys de l'Agència de Residus. I els plànols, intenteu això que comentàvem abans, donar el màxim d'informació amb plànols, amb identificació de les coordenades dels punts d'abocament, amb les analítiques que hem comentat, si és possible a nivell estimatiu o bé per coneixement d'altres plantes similars, quins components o quins productes ens podem trobar a les aigües residuals, amb identificació, amb especial èmfasi de substàncies prioritàries persistents o perilloses, i el diagrama de balanç de l'aigua. Aquí teniu les meves dades de contacte. Qualsevol dubte, he anat molt ràpid, Salvador, no sé si heu aconseguit entrar, he posat el turbo, si teniu qualsevol dubte estic a la vostra disposició. I moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Rosa Maria. Jo crec que ha quedat clar i perdoneu si us forço a anar una mica més ràpid, però crec que és important que després, aquesta també és una primera sessió, és a dir, la idea és que podeu conèixer la gent i després, a partir d'aquí també, segurament no serà l'última jornada o element que podrem fer per aprofundir. I ara aniríem, després d'aquesta marató, perquè és una mica maratonià, farem ja l'últim dels vectors, que serà el vector residus, que també és online. Em penso que els tenim, que estan tots en un altre lloc, però els tenim tots agrupats, que és termo... Primer entra l'Ester, no? Aquí serà, perquè no farem doble. Hi haurà una part online i una part presencial. La part online ara és Esther Monfà, Núria Boget i Antoni Domènech, de l'Agència de Residus de Catalunya. Després ja us presentaré la part presencial. Doncs, quan vulgueu, també faré el mateix. Us avisaré quan faltin 5 minutets. Perfecte. Hola, bon dia. Què tal? Primer de tot, sento no poder estar allà, però intentarem centrar-nos una mica en el que ens han demanat els organitzadors de la jornada, que és explicar-vos una mica els aspectes més rellevants que nosaltres necessitem que plantegeu en els projectes per poder-los tramitar d'una manera àgil i fàcil, o el més fàcil possible. Vaig intentar compartir una presentació. La veieu? Sí? Sí, es veu perfectament. Com us deia, soc l'Ester Monfà, cap del Departament d'Avaluació d'Activitats de l'Agència de Residus, i nosaltres el que fem des del Departament d'Avaluació d'Activitats és avaluar els projectes de gestors i en principi els de les plantes de biogàs que puguin generar-se també des de l'aspecte de residus, bàsicament. Llavors, altres ponents ja ho han explicat una mica, però per nosaltres, per poder ser el màxim d'efectius i àgils en la tramitació d'aquests projectes, el que necessitem és que siguin entenedors, adequats, coherents, que ens expliqueu al màxim del que podeu del projecte. Penseu que nosaltres, clar, aquests projectes els avaluem sobre un paper, sobre un projecte que vosaltres presenteu. Llavors, en el moment en què vosaltres aquests projectes ens els presenteu al màxim d'exhaustius
el màxim d'ordenats, complets i endreçats, ens facilitarà el que puguem entendre les vostres instal·lacions i que puguem avaluar-les d'una manera àgil i sense tenir que entrar en el tema de requeriment d'informacions i suficiències. Sobretot és molt important que donem compliment als requisits legals de l'aplicació en les plantes de biogàs, sobretot els temes de la normativa catalana, el tema de SANDAC, el tema de la llei 7, que ens limiten segons quins aspectes. En aquest sentit, en els projectes de plantes de biogàs, referent al vector residus, el que nosaltres necessitem que ens presenteu és, en un principi, les dades d'identificació de l'establiment. Això, en el document que s'ha elaborat, ja hi ha una part en la qual l'interessat o l'establiment ja presenta aquestes dades, però la llei 7 ens obliga a demanar unes dades específiques que podeu afegir en el projecte que vosaltres presenteu, com són el NIF, el NIMA, el codi IP, el codi E, si són noves instal·lacions no el tindreu, o el codi d'operador. Però tota aquesta documentació sobre la identificació de la persona física o jurídica que tingueu o de la que disposeu, ens l'hauríeu de facilitar i donar-nos la ubicació de les instal·lacions amb les coordenades geogràfiques en el sistema ETRS 89, que és el sistema en el qual es validen aquestes dades. Després, a nivell de projecte com a tal, necessitem una descripció intensiva i detallada de tot el que són les instal·lacions i les característiques tècniques del projecte que aneu a desenvolupar. En aquest sentit, en el document que s'ha elaborat, nosaltres hem participat i en l'annex 2 d'aquest document s'ha plasmat una guia de detall del que nosaltres necessitem que en els projectes ens presenteu. I en concret, amb el tema de la digestió anaeròbia, clar, necessitem conèixer perfectament quins residus entreu, quins residus d'entrada tenim, quina caracterització tenen aquests residus, quins codis LER, quina classificació i quines quantitats aneu a tractar. Necessitem també saber quina capacitat màxima d'emmagatzematge teniu i com l'emmagatzemeu. Necessitem saber, d'acord amb la llei 7, quines operacions realitzareu i la seva codificació d'acord amb l'annex 2 i 3 de la llei 7, que ens especifica les operacions de valorització en 4 dígits. Necessitem uns diagrames de procés i uns balanços de matèria complets i detallats, en els quals ens especifiqueu no només la part de la planta de biogàs en concret, sinó si tenen algun tractament previ o si tenen algun tractament posterior del digestat i les característiques tècniques en les quals treballa aquesta planta, temperatures, temps de permanència, etc. Si tracten residus SANDAC, nosaltres necessitem que ens especifiqueu que doneu compliment als requeriments tècnics que tenen el reglament 142, que és el reglament tècnic que desplega el SANDAC, i el 1069 en temes de traçabilitat, controls de plagues, APPCs, etc. Llavors, les plantes que tractin SANDAC cal que tinguin aquestes unitats d'higienització prèvies i que treballin en aquests sistemes de tractament que estableix el reglament 142. N'hi ha unes excepcions, que són les que s'indiquen en la transparència, material de categoria 2 que hagi estat tractat amb un mètode de transformació 1, o material de categoria 3 que s'hagi tractat amb algun mètode de l'1 al 5 o amb el mètode 7, o si aquest digestat després es composta o està tractat segons els usos que ens permet el reglament 1069, si són productes làctics, etc., que tenen una exempció, si han estat higienitzats prèviament, etc. I en quant als residus produïts, el mateix. Necessitem que ens detalleu molt bé quin residu genereu, quin codi LER tenen, quina classificació tenen, quines quantitats n'esteu generant, com ho emmagatzemareu, que ens ho detalleu en els plànols que ens presenteu, quina capacitat d'emmagatzematge tindrà d'això. Tingueu en compte que els residus que es generen en una planta de tractament de residus, com són les plantes de digestió anaeròbia, corresponen als LERs del grup 19. S'ha d'indicar també la destinació final prevista i s'haurà d'incloure o no el digestat i les fraccions sòlides o líquides a dintre d'aquesta taula de residus en cas que aquest material no pugui ser considerat com un producte. Després el meu company, el Virgili, ja explicarà una mica tot aquest detall de com considerar un residu un producte.
I en quant a l'establiment, també necessitem que ens especifiqueu la superfície total de l'establiment. Això també és una de les dades que es detallen en el document que s'ha preparat, en la part de dades generals i descripció d'activitats, perquè en funció de la superfície de l'establiment haurem de calcular la pòlissa d'assegurança de responsabilitat civil que se li ha d'aplicar en aquest establiment. I també necessitem, per això, saber els dies a l'any en els quals es realitza l'activitat. I, per últim, el que necessitem també és que es presentin uns plànols on puguem veure detalladament a on està cada zona d'emmagatzematge, com estan aquestes zones, on estan ubicades les instal·lacions, les naus, com està separat, i que tota aquesta instal·lació està convenientment separada o delimitada per una tanca i ens l'expliqueu una mica, com és aquest sistema. I res més, crec que amb això us he donat una pinzellada de les coses més rellevants que nosaltres podem necessitar com a vector residus en la part d'avaluació dels informes. Moltes gràcies a tots. Esther, no sé si pots deixar de compartir i llavors poso jo el tema de contaminació. Ara mateix, ja està. Molt bé, agraït. Aquesta de residus té 3 parts, és com una trilogia. No sé si ho esteu veient ja. Sí, perfectament. Doncs l'altre se'm sent bé, no, també? Sí, també. Molt bé, dic, l'altra part que us comentarem des de l'Agència de Residus és el que fa referència al vector contaminació puntual del sòl, entenent contaminació puntual aquella que vendria produïda per la pròpia instal·lació. Veurem que quatre apartats ràpids. Totes les plantes de biogàs són considerades activitats potencialment contaminants del sòl, són gestores de residu i venen caracteritzades pel Codi Nacional d'Activitats Econòmiques 2009 amb el paràgraf 38. Per tant, estarien dintre d'aquesta ordre PRA 1080-2017. Al ser considerades activitats potencialment contaminants del sòl pel propi Codi Nacional d'Activitats Econòmiques, resten obligades a presentar una sèrie de documentació que són els informes de situació. Aquests informes de situació s'han de presentar per noves instal·lacions, el que es denomina l'informe preliminar de situació, i aquí la part important és que tenim un període de cadència de 2 anys des del moment de l'autorització per poder presentar aquesta documentació a l'Agència de Residus de Catalunya. Posteriorment s'han d'anar presentant informes de manera periòdica. Hem lligat aquesta presentació sempre a actes que vinguen associats amb la pròpia autorització. Per tant, cada 10 anys, si no hi ha canvis substancials o aplicacions de les millors tècniques disponibles, si hi ha un canvi substancial, doncs en el moment de que es produeix que se sol·licite aquest canvi substancial, i el que és important i no oblidem és que quan s'acabe l'activitat s'ha de presentar un informe de situació de cessament. Amb aquesta adreça de correu electrònic que teniu aquí, doncs disposeu d'aquests models i la manera que podeu fer tota aquesta tramitació. Aquestes activitats de tractament d'aquest tipus de residus són també, i ara mirarem en quines característiques, activitats considerades dintre de la Directiva d'Emissions Industrials i, per tant, resten obligades a presentar el que es denomina informe base o informe de situació de partida. Recordem que únicament estan obligades a presentar l'informe base totes aquelles activitats que són annex 1 de la Directiva d'Emissions Industrials. En el cas vostre, serien totes les plantes que tinguen una capacitat superior a 75 tones dia o bé, si tenen únicament digestió anaeròbica, totes les que superen 100 tones dia. Aquest informe base, que s'ha de presentar a l'inici de l'activitat, doncs
té una sèrie de documents de suport per poder-lo definir, per poder-lo completar. El primer informe és un informe que es diu Orientaciones de la Unió Europea, que és un document que teniu en aquesta adreça de correu electrònic, i aquí us defineix el contingut. Ara veurem què ha de tindre aquest informe base. Recordem que l'informe base, quan és una nova activitat, té com origen veure quina és la contaminació del subsòl, sòl i aigües subterrànies associades amb el moment zero, el moment en què es posa la instal·lació i es comença a construir. Per part de l'Agència Catalana de l'Aigua, per part de l'Agència de Residus, vam elaborar unes notes informatives. Un primer, que és un petit resum de quin ha de ser aquest contingut de l'informe base que sorgeix d'aquest document més extès de les orientacions, i després també es defineixen quines són les substàncies perilloses rellevants i es fa a partir d'aquelles substàncies que tenen valors normatius, en el cas de sòls, doncs des de l'any 2005, i en el cas de l'aigua, amb la nova Real Decret 665 s'han definit allà tota una sèrie de substàncies. El contingut d'aquest informe base s'estructura en 7 apartats que al final acaben redactant el que és l'informe base. Entenem com a substància perillosa aquella mateixa, és a dir, tota substància classificada com a perillosa, i es considera que és rellevant i la que s'ha de tindre en compte amb l'informe base quan té afectació o pot tenir afectació substantiva sobre el subsòl. Aquestes substàncies perilloses són les que s'han de valorar amb aquest informe base. S'ha d'incloure també tot un apartat de possibilitat de contaminació del subsòl, per tant, tot el que serien mesures preventives que ha de tenir la instal·lació de cara a evitar davant d'un accident o incident que pugui haver afectació al sòl. També hi ha tot un apartat històric on s'ha de fer referència a l'activitat que hi havia abans d'incloure aquesta nova activitat, i després s'ha de fer un estudi amb determinació de la qualitat del subsòl. Per tant, recollida de mostres de sòl, recollida de mostres d'aigües subterrànies, valoració d'acord amb aquests nivells de referència disponibles, i amb tot això tindrem l'informe base, que, torno a repetir, l'objectiu és tindre la foto de la qualitat del subsòl en el moment de l'inici de l'activitat, perquè després, quan acabem i cesse l'activitat, haurem de fer una comparativa de nou de lo que tenim al final respecte a lo que teníem a l'origen. També es permet que hi hagi una justificació tècnica de que no és necessari fer aquest informe base. I, per tant, en aquest document també es diu quines justificacions s'haurien de presentar. El document tipus, l'apartat d'aigües subterrànies i sòl és el que mostro aquí. Com veieu, hi ha un primer apartat que serien les substàncies perilloses rellevants. El segon, aquestes substàncies perilloses rellevants, on estarien incorporades, i per tant és important aquí veure tot el que es denomina com a zones d'interès potencial, i els 3 documents que s'haurien de poder presentar amb el tràmit d'autorització seria aquest informe de situació que hem estat parlant, l'informe base i després una proposta de control i seguiment. Si entrem a això i parlem ara específicament del programa de control i seguiment, doncs aquest programa s'ha de definir únicament per lo que són substàncies perilloses rellevants de la instal·lació. Aquestes substàncies han d'estar associades a una sèrie de focus potencials, i també s'ha d'establir una freqüència de presentació d'aquests resultats. En el cas de les aigües subterrànies, el reglament de la directiva estableix un període màxim de 5 anys i en el cas dels sòls un període màxim de 10 anys. Aquí us hem posat un petit exemple del que podria ser un programa de control i seguiment associat amb una sèrie de dipòsits soterrats
i el que es farien seria fer una sèrie de captadors de vapors o piezòmetres si s'arribés a l'aigua i seria al llarg, cada 10 anys o cada 5, fer mesures de quina és la qualitat del sòl i quina és la qualitat de les aigües. Aquí teniu les adreces electròniques meua i de la Núria Boget per qualsevol qüestió que vulgueu plantejar, ens ho feu saber i us ho responem. Per part meva, això seria tot. Moltes gràcies, Antoni. Estaves al filo, no he hagut d'intervenir, però quasi, amb el temps. I ara passaríem ja a l'última, que és en Josep Maria Virgili, que és el cap de Servei de Sòls i Gestió Ambiental de la Producció Agrària, que ens parlarà sobre un altre dels aspectes derivats del biogàs, que és justament tot el tema del digestat i l'aplicació, el pla de dejeccions, etc. 10 minutets. Sí. Sí, doncs demà ens veu. Una mica, però ja està. Bé, bon dia. Parlem d'un aspecte que ja ha sortit amb alguna altra de les xerrades d'aquest matí, que és el que ens fem del digestat. El que surt d'aquest digestor anaerobi, en què tenim el biogàs, que primer busquem, tenim aquest residu que és el digestat i hem de veure com el gestionem. Bé, el que et demana, i una mica ja s'ha explicat per part sobretot de l'Esther Monfà, és que hi ha d'haver aquesta documentació que presentem de cara a l'autorització ambiental. I si fa un tractament de digestat, com ella ha comentat, s'ha de fer aquest balanç, el flux de masses, i jo hi afegiria, que ja està escrit en el document tècnic, el balanç de nitrogen, perquè és un dels elements més importants si després apliquem aquest digestat de les seves fraccions com a material que aporta nutrients dels cultius. Aleshores, hi ha una estimació d'aquesta quantitat de tones de nitrogen que és el procés i de cara a aquestes sortides una estimació de quina part anirà a altra gestió de residus, que és una opció, si hi ha determinades fraccions, sals que hem aconseguit extreure, etc. Quina part serà producte acabat, després ho comentarem, si fertilitzant comercial, sinònim de producte acabat. Quina part anirà a aplicació agrícola, directa, perquè no és certa de les altres dues que hem esmentat, i també hi pot haver una part que també s'ha esmentat avui, que és determinades fraccions líquides pot ser que compleixin paràmetres d'abocament i que l'administració hidràulica de l'ACA utilitzi que vagi a allà perquè compleixi els paràmetres. Per tant, això ha d'estar plantejat, en principi, en aquesta documentació. Per la part que va a agricultura, no es requereixen contractes amb les terres concretes en aquesta sol·licitud d'autorització. Si hi ha una part dels materials que entrem són dejeccions, el decret de gestió de dejeccions de Catalunya estableix que aquests gestors han de tenir un pla de gestió agrària. Però la informació que ja hem vist, bàsicament ja està continguda en aquest projecte de tipus que hem vist. Però sí que s'ha de determinar quina quantitat de nitrogen vindrà d'aquestes dejeccions que entrem, quantes tones de dejeccions, quant nitrogen, i després, dins d'aquestes destinacions que hem vist, explicar-ho. Això en aquesta fase d'autorització ambiental. Per tant, una foto, simplificada del que es fa. Després, el moment important ve quan ja s'inicia l'activitat. Per la part que no hàgim aconseguit
que sigui producte acabat o que vagi a altra gestió de residus, o sigui fracció líquida que compleix abocament i que realment aquesta part haurà d'anar a gestió agrícola, perquè poden passar bastants mesos entre que demanem l'autorització i realment ja comencem a funcionar. En aquell moment, per aquesta part, sí que caldrà, per la part proporcional que ve de dejeccions, perquè això afecta les dejeccions, no tots els residus que entren, per la part proporcional de dejeccions, doncs caldrà fer una planificació més detallada d'aquesta aplicació agrícola. I aquí sí que caldrà identificar de quines terres disposem per aplicar aquesta part. Que repeteixo, no és tot, sinó aquesta part. Igual que estic demanant una granja que genera dejeccions. I aquí sí que hi ha un punt important, i és que si s'aplica en zona vulnerable, doncs caldrà dret d'aplicació de dejeccions en zona vulnerable, que és el que es coneix com a nitrogen de referència. Aquest dret d'aplicació el tenen les granges. Cada granja té assignat un nitrogen de referència. Si la granja porta totes les dejeccions al gestor, a la planta de biogàs, en molts casos, una part d'aquest digestat, que no serà producte final o no anirà a altres gestors, pot ser que hi hagi el pacte d'aplicar a les mateixes terres una granja i aplicar en públics. D'acord? Aquest és una mica el pacte i la substitució de purins per digestat en una part dels casos. En aquest cas, caldrà aquest nitrogen de referència. Que pot formar part del pacte inicial que t'entrega el purí, et serveixi una part del nitrogen de referència i, per tant, podràs aplicar una part del digestat en zona vulnerable. En quins casos el que surti de la planta pot ser producte acabat? Seran els casos en què complim la normativa de productes fertilitzants que ara normalment n'hi ha dues. El Reial Decret Estatal del 2013, per fertilitzants, diguem, estatals, i el Reglament Europeu del 2019. Hi ha una tercera opció que seria reconeixement mutu, que vol dir fertilitzants que estiguin fabricats conforme a normativa d'altres estats membres. Bé, en qualsevol dels casos, per produir un fertilitzant comercial, el material ha d'haver assolit el que crec que ho comentava l'Ester Monfà, la fi de condició de residu. Si ja es deixa de considerar un residu i passa a considerar un material acabat. Això, a nivell estatal, la normativa del 2022 ens ho va complicar una mica, o bastant. Perquè diu que per produir fertilitzants amb etiquetatge estatal, el Reial Decret que us he esmentat, el material, per considerar que ja no és un residu, ha de complir el mateix que demana el Reglament Europeu de Fertilitzants del 2019, que és un reglament molt exigent. Molt exigent. Perquè fins a aquell moment els fertilitzants estatals no tenien tants de requisits tècnics per agafar residus i transformar-los en fertilitzants comercials. Això és tan exigent que, de fet, des de la mateixa residus i des de la Direcció General ja vam plantejar al Ministeri de canviar aquest aspecte de la norma perquè no el veiem operatiu i, a més ens situa en desavantatge respecte a altres estats que no tenen internament tanta restricció per fer els seus fertilitzants a nivell estatal d'altres estats membres. Per tant, és un aspecte important que hem plantejat i que continuem insistint i a veure si es pot millorar. I d'altra banda, també s'ha d'assolir el punt final SANDAC, que ens fabriquen fertilitzants, que en principi, si es compleixen els paràmetres que abans s'han explicat per part de l'Ester Monfà, allò ja eren punts final en la cadena de fabricació de SANDAC, subproductes animals no destinats al consum humà. Bé, ara com ara, la normativa que tenim ara per produir fertilitzants comercials, com hem vist, estem molt condicionats per aquest reglament europeu.
Aquest reglament europeu estableix tipus de fertilitzants, que li diu categories funcionals de productes. Categories funcionals de productes, els orgànics, els organominerals, els bioestimulants, les menys orgàniques, etc. I per cada una de les categories de productes diu quines, diguem, matèries primeres es poden utilitzar per fabricar-los. I poden ser molt diverses, compost, digestats, supositors, etc. Però hi ha una limitació molt important, que és que no hi pot haver llocs de depuradora. Per tant, una planta de biogàs que entri com un dels substrats o pel substrat llocs de depuradora, el digestat que surt d'allà ara com ara té aquesta dificultat. La sortida com a comercial la té difícil. I per això precisament també demanem modificar la llei de residus, perquè almenys aquest material pugui ser un fertilitzant estatal i no hagi de passar per tots els condicionants d'aquesta normativa europea tan exigent i tan restrictiva. I per això aquí creiem que és necessària modificació, que hem plantejat i continuem insistint. I quan arribem al punt final, que és ara ja un material que la part que no hem aconseguit transformar en fertilitzant comercial, o va als gestors, o va a fracció líquida, etc. Aquesta part s'ha d'aplicar al sòl perquè té un contingut de nutrients que és interessant, d'acord? Què hem de tindre en compte? Doncs hi ha un decret de gestió de direcció i fertilització, que estableix unes èpoques en què és més adient i unes en què no s'ha d'aplicar, depèn del cultiu, etc. Unes dosis màximes, sobretot en termes de nitrogen, que és el que us comentava que té més limitació. I com que és un residu, perquè tot i que jo soc del Diocesà d'Agricultura i Ramaderia, els meus companys de l'agència és una mica com enfocar la xerrada, com a residu necessita un pla de fertilització més detallat de les parcel·les que no s'aplicarà, però això ja és en la fase d'aplicació. No és en la fase d'autorització ambiental, aquest ja ho detall. I en determinades situacions, no totes, caldrà traçabilitat GPS d'aquest material, que és un residu, que surt de la planta i va a parcel·la agrícola, sobretot quan va a més de 5 quilòmetres de la instal·lació. Això és equivalent al que passa amb les dejeccions, quan viatgen molt lluny de la granja. Bé, i com que és un residu, doncs també hi ha una documentació de control, que pot ser o una fitxa d'acceptació o una fitxa de destinació. Quan va agrícolament, normal és una fitxa de destinació i si és un altre gestor, seria una fitxa d'acceptació. I només perquè tingueu el quadre complet, des del 2023, de fet des d'enguany, des del 2024, que és quan realment ha entrat en vigor, hi ha un Reial Decret Estatal de Utilització Sostenible dels sòls agraris que introdueix algunes restriccions, però que en principi pel tema que hem vist no són insalvables, perquè a Catalunya, amb el decret que ja teníem, el 153 del 2019, ja havien regulat molts d'aquests aspectes i per tant ja estàvem molt encarregats d'aquesta línia de com gestionar no només les dejeccions, sinó també els residus que tenen valor com a fertilitzant. Acabo ja, últim. Perdó. I només comentar, com que el tema del digestat és complexa, estem acabant de redactar el que és una estratègia catalana del digestat, que va junta paral·lela una miqueta amb l'estratègia del biogàs, tot i que amb el temps va més enrere, i l'objectiu és posar mesures per millorar tots aquests entrebancs, com ja el que hem esmentat, el fet de la dificultat a vegades de ser fertilitzant comercial, sobretot si hi ha fangs, etc. Està previst que pugui aprovar per acord del govern i tot i que en les estratègies del digestat sí que, com ja sabeu, hi ha una línia d'ajuts per plantes de biogàs, que hem tret ara fa massa,
que repetirà l'any que ve l'altre, i que aquesta línia d'ajuts és també per instal·lacions de tractament del digestat. No només pel director, sinó pel tractament del digestat. Perquè ens interessa que es tracti que hi hagi el màxim de part que pugui ser per utilitzament comercial, el fracció líquida per abocar, per regar, i que la part que queda, que és residu, sigui la mínima possible. Bé, i amb això acabo i si m'he passat una mica, m'he passat l'últim, que es permet. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Ara penso que també connectareu perquè els que estan en línia d'aigua i residus si hi ha alguna cosa. Doncs ara no hem aconseguit seguir molt bé el temps, però jo crec que tenim temps per fer preguntes. Ho hem posat quasi fins a les 12:50 o quasi a la 1, per si algú ha d'agafar l'autobús que hi ha per anar a ferrocarril. Si algú ho ha de fer i arriba a l'hora, doncs parlar tranquil·lament. Algú l'ha d'agafar? Doncs si tens alguna pregunta, donarem prioritat per poder fer, però ara seria el torn vostre de preguntes, dubtes, suggeriments, el que creieu oportú. Tenim estona, per tant, i totes les persones que han intervingut doncs estem a disposició per qualsevol cosa que hi hagi. També la gent del xat ha tingut temps per fer-ho o anar aprofitant, no sé si ja anirem també introduint les preguntes, però algú vol trencar el gel? Iniciar preguntes o ha estat tot claríssim i a partir d'ara tots els projectes entraran en tota la informació. Tots ponent, Albert? Jo soc ponent, però m'he deixat una cosa que era important comentar durant l'exposició, que és el tema de la coherència, que ha sortit en molts llocs. Penseu que en els projectes, quan necessita tota la documentació, doncs hi ha mòbils. Es presenta molta documentació, entre elles hem vist l'informe base de sols. Algunes de les activitats poden estar sotmeses a accidents breus, hi ha una altra documentació, i en tots aquests projectes es parla de les substàncies que es fan servir, junt amb l'annex que us he comentat que he de signar. Molts cops, quan miren les tres coses, no quadren. Llavors, la coherència és important. És a dir, és molt probable que l'anàlisi d'accidents breus hagi fet una enginyeria, l'estudi bàsic de forma hagi fet una altra, i l'annex l'hagi fet potser el responsable de l'activitat. La coherència és important, perquè llavors no saps quin és el bo. El que m'estàs signant en declaració responsable, el que has dit en l'informe base o el que has dit en accidents breus. Us ho tingueu en compte. Repetreu això de l'informe base, el document tipus, l'annex 3, hi ha una explicació sobre aquest informe base que ens han comentat. Una pregunta des de moment. Un día voy a hablar en castellano. Vale. Todavía no he aprendido. Soy Juan Ramón Array de Verdalia Bioenergy, que estamos promocionando varios proyectos en Cataluña y uno en concreto se está tramitando ya, el Cuyat, y tenía, primero agradecerles a la organización y a todos los ponentes de la celebración de la jornada, y estaba especialmente interesado en el concepto de ventanilla única que habéis presentado por tarde, pero no había compañeros míos aquí en la sala, y quería profundizar respecto a ese concepto que entiendo que es una buena iniciativa de cara a agilizar la tramitación de los proyectos, que son los promotores, es en lo que más interesados estamos, ¿no? Entonces, son dos preguntas. Una, si ese concepto de ventanilla única puede ser aplicable a proyectos que ya se estén tramitando. Nosotros tenemos uno ya que se está tramitando. Y si fuera así, ¿cómo se puede gestionar eso? ¿Cómo aplica a aquellos proyectos que ya estén iniciados en su tramitación ambiental integrada? Y dos, que igual me he perdido porque he llegado tarde, ese concepto de ventanilla única, ¿de quién depende o quién es el responsable o qué departamento o qué personas son las responsables de la administración en su gestión? Vale.
Bueno, soy Isabel Alicante, soy de la oficina empresarial, soy responsable de una niña única. Estamos, digamos, vinculados al Departamento de Empresa y Trabajo, pero es verdad que somos una unidad transversal dentro de la Generalitat, porque, digamos, nuestro orden del día al final es eso, es, digamos, cuál es la relación de las empresas con la administración y, por tanto, cómo nos podemos agilizar en este sentido, ¿vale? Con independencia de después a donde tenga que recaer, digamos, la tramitación en sí o a la persona responsable que deba informar al respecto. Entonces, en relación a los proyectos que podíais ya tener en tramitación, en un principio, al menos en el caso de Bioenergy, ya lo habéis tramitado a nivel, digamos, de ventanilla única, en el sentido de decir, pues que ya hay algunos proyectos en los cuales si, por ejemplo, vosotros los habéis tramitado, en algún caso, si no estoy equivocada, vosotros ya habéis solicitado, por ejemplo, ser clasificados estratégicamente, por tanto, hay esa clasificación y, por tanto, digamos, ya estamos en contacto en este sentido pues, con las ingenierías, etcétera, pues en el sentido de cómo agilizamos, o sobre todo un poco, pues os ayudamos en el hacer el seguimiento de todas estas tramitaciones, pues para, digamos, poder ayudaros en que sea lo más ágil posible y en este sentido. Pero que con independencia de que seáis proyecto estratégico o no, porque al final, digamos, en plantas de biogás a día de hoy sí que hay un acuerdo del gobierno que dice cuáles de estas actividades industriales pueden formar parte y por tanto ser clasificados estratégicamente o no, es verdad que digamos, en nuestro ADN, ¿vale? Tiene que estar el hecho de que cualquier empresa, cualquier necesidad que tenga, pues la podamos ayudar y que sobre todo que podamos, que no repercuta, dijéramos, en la puesta en marcha de una actividad en un tema, dijéramos, de que seamos lentos por parte de la administración. Por tanto, dijéramos, todo lo que al final el día a día es que lo tramitéis digitalmente y que por tanto todo el seguimiento lo podéis hacer desde allí y lo que vamos haciendo un poco desde nuestra parte, digamos, de lo que sería lo que nos tocaría como parte de hacer, es al final poner todas las herramientas a los diferentes vectores que habéis ido viendo a lo largo de la jornada de hoy, pues para eso mismo, pues para que por ellos sea lo más fácil posible, ¿no? Subir, digamos, pues toda la información que requieren, todos estos requerimientos que puedan llegar, etcétera y tal, pues que todo eso lo tengáis desde el minuto cero a disposición vuestra y sobre todo, más que todo, pues para que eso mismo, para que también sea fácil vuestra respuesta, digamos, y que siempre sea como el mismo canal, o sea, que no, hoy estamos hablando mucho de la parte de las autorizaciones ambientales, pero otro día hay tramitaciones urbanísticas, otro día hay otra, y entonces esto es un poco, digamos, lo que estamos aquí. I tant, relacionat amb la finestreta única, Salvador Solat, de Sonovat, el PEUA, o sigui, el Pla Especial Autònom, clar, no entra, encara no teniu habilitat, entenc jo, dins l'oficina de gestió empresarial. Llavors, o bé l'entrem via els ajuntaments, o bé si volem entrar a la Generalitat, entenc que ho hem de fer per petició genèrica. Bueno, ara ja tenim una primera cosa, diguem-ne, que hem començat a treballar, que és, ara, a dia d'avui, sí que vosaltres, a totes les tramitacions urbanístiques, teniu, diguem-ne, l'obligació de fer-lo a través de l'Ajuntament. Ara bé, el que sí que ja està posat i és operatiu és que els ajuntaments, totes les peticions de tots els vectors, ja la fan a través del nostre model de gestió. És en el sentit que l'Ajuntament ho envia en aquest sentit a la Generalitat i en aquest sentit ja l'urbanisme en el seu moment ja tenia un grup, diguem-ne, els seus serveis territorials, doncs ja ajudaven els ajuntaments a poder fer totes les peticions, sobretot perquè durant la tramitació urbanística poguessin tenir tota la informació de tots els factors. Per tant, el que ja han fet és que aquest pas ja està, o sigui, ja està operatiu. Els ajuntaments ara el que fan és que fan la petició, diguem-ne, a la Generalitat i per tant ja entra al nostre sistema i per tant des d'allà ja controlem les peticions que s'han fet als vectors o no i una mica controlem els terminis. O sigui, ja hi ha plantes de biogàs, per exemple, que estan en tramitacions urbanístiques i des d'allà ja les controlem. Però sí que és veritat que ara estem treballant amb l'equip d'urbanisme amb la idea que
totes aquelles peticions urbanístiques que poden també ser presentades pels titulars, pels privats, doncs que ja el seu model d'entrada sigui a través de canal empresa i, per tant, ja hi arribi directament i garantint en tot moment que l'Ajuntament és coneixedor, però sense que sigui el tramitador, sinó que només sigui tramitador en aquells casos en què així ho requereixen. Això és el que estem treballant amb urbanisme perquè hi pugui ser. La idea... És que vull fer una precisió perquè, la planificació urbanística ara estem fent molts temes i se'n surta com a 20. O sigui que no és fàcil, no és sempre igual. El Pla Especial Autònom és un cas molt específic, com he dit abans, en què el tràmit no és municipal. La tramitació la fem des de les comissions d'urbanisme. Per tant, aquesta entrada a l'Ajuntament, l'entrada pot ser a l'Ajuntament, l'entrada pot ser a l'OEG, però hi ha un moment que el o sigui, no està fixat de manera unívoca encara. Sí que ho està en altres tràmits, com ara explicava molt bé la Natàlia, quan el responsable del tràmit és l'Ajuntament, que l'entrada volem que sigui a l'OEG perquè hi hagi una traçabilitat de tot el procediment. Per tant, en aquest cas concret, l'entrada pot ser per l'OEG, però també pot ser directament, diríem, en l'òrgan ambiental, que és el que comença el tràmit dins del procediment ambiental. No, això molt bé. Les empreses... O sigui, que pot entrar a través del tràmit ambiental? Sí. Si hi ha alguna pregunta online i després continuem per crear... Continuarem amb el Francesc per a algunes preguntes. Ens diu, hi ha una pregunta que, com que has fet referència a la importància de la mobilitat, la pregunta que ens fa és si això es tradueix en la necessitat d'acompanyar el pla especial amb un estudi d'avaluació de la mobilitat generada. Sí, entenc que sí. O sigui, jo diria que no és un dels supòsits que la llei de mobilitat, el decret de mobilitat marca com a preceptiu, però bé, el decret es va fer en un moment en què aquestes necessitats encara no hi havia aquest tipus d'instal·lacions. Jo crec que, o sigui, tot i que normativament no és obligat, entenc que aquests projectes han de venir acompanyats d'un estudi de mobilitat generada, sí. Això, de fet, després Carreteres ho ha d'informar i ha de veure que la xarxa de l'entorn sigui suficient per la mobilitat que s'ha generat. En aquests casos, quan es volen implantar les plantes en sòl rústic no urbanitzable, s'ha parlat de la figura de l'instrument del pla especial, però no s'ha parlat de la figura del projecte d'actuació específica. No sé si és una figura complementària o en quins casos aplica una o una altra, el PAE, o si podries... De fet, el PAE és una figura, diríem, de rang menor, que només fa referència al que és el projecte. El PAE pot ser vàlid quan ja tenim el sòl qualificat com a sòl de serveis tècnics. En aquests casos, quan hi ha un planejament general, diríem, ja preveu que hi ha una ubicació concreta. Però, en general, diríem, la figura que ens convindrà més centrat en aquesta perquè serà la que en major casos serà necessària, que és el del Pla Especial Autònom, perquè té aquesta capacitat de qualificar el sòl. Llavors, l'altra manera és fer una modificació del pla general, que ens qualifiqui el sòl, i al mateix temps llavors fer el projecte d'actuació específic després. Parlar tot això, al final acaba sumant més temps. La figura del pla especial, d'alguna manera, es va crear per poder agrupar les dues tasques en un sol document. Deixem descansar el Xavier ara i li farem una pregunta que tenim sobre aigua. O sigui, Rosa Maria, la pregunta diu que has comentat que per recirculacions internes no cal autorització, però si una part s'utilitza per a rec intern, sí que cal sol·licitar autorització, en el cas de rec. D'acord. Qualsevol reutilització... Un momentet que tenim un problema tècnic. Problemes tècnics.
Engegat, o t'has desconnectat. No has anat engegat? Sí, sí. No. Hola? Ara, no? Hola? No. Hola? No? Ara sí. No, però se sent molt baixet. A veure. Què tal? Millor? Ara millor. Ara sí que te dono volum i ja està. Has sentit la pregunta? Sí. Era en referència a les reutilitzacions. Tot el que sigui considerat com un calaix negre de processos, això no es considera abocament i no necessita autorització. Però en el cas que sigui per un ús diferent, per exemple, amb això m'estava referint a la intervenció que fa l'Agència de Salut Pública perquè incorpora també paràmetres de naturalesa microbiològica per protegir la salut dels treballadors o del medi ambient o a nivell natural. Aquestes sí que necessiten d'autorització, sí que necessiten d'un pronunciament que fa l'Agència de Salut Pública en funció del Reial Decret 1620 del 2007. És aquí on feia referència. O sigui, és una autorització que s'incorporen paràmetres de caire microbiològic. D'acord? La resta de reutilitzacions que es fan, com si fos una caixa negra de tapes i corrents, això forma part del procés productiu i no és necessari d'autorització. Hola, Bernat Masdeu, també per la Rosa Maria. Quins usos s'estan autoritzant per les aigües regenerades? Els usos són els que estan determinats en el decret en el 1620 del 2007. Acostumen a ser usos d'aigua per a reg, de jardins, de camins, com a reg, com a aigua per a regar, també com en torres de refrigeració o temes de circuits de refrigeració i també hi ha usos ornamentals. O sigui, són més aviat usos en els quals hi ha com una possibilitat de risc sanitari. D'acord? En la resta d'opcions és el que comentava que són usos interns de procés productiu. I per usos industrials externs es pot fer servir l'aigua regenerada? Sí, es pot fer servir, però llavors sí que hi ha d'haver, el que està proporcionant aquesta aigua regenerada és productor i l'altre és consumidor. Llavors, això sí que s'ha de donar. Això teniu en la reforma del Reglament de Domini Públic Hidràulic que es va aprovar al setembre de l'any passat. Allà especifica que aquests usos en el qual el generador de l'aigua residual regenerada i l'usuari s'han d'identificar com a tal i han de tenir una autorització particular. És com si fos una concessió. O sigui, per l'activitat que utilitza aquestes aigües residuals regenerades és una concessió. S'ha de fer el tràmit de concessió. Però això és independent de l'autorització ambiental. És un tràmit a banda. Seguint amb el xat, hi ha una pregunta de cara als residus i aquesta és per nota. La pregunta que hi ha, la llegiré, diu: en el cas d'una planta de digestió anaeròbia de purins i fems, i ens diu SAN de classe 2, per fer una valoració de la fracció líquida del digerit codificada com a R-1, que he estudiat tot el tema, que és valoritzacions agrícoles, ens pregunta si és necessari fer una pasteurització de purins i fems. No sé si heu captat o us ho dic altre cop, perquè en el cas d'una planta de digestió anaeròbia de purins i fem SAN de classe 2, per fer la valorització de la fracció líquida del digerit, si és necessari fer una pasteurització de purins i fems. Hola, us he contestat en el xat. En principi, si això són només exclusivament purins i fems, per aplicació agrícola com a residu, jo entenc que seria una d'aquelles excepcions que ens dona el reglament 1069, que es pot aplicar directament a sòl i, per tant, no li caldria la higienització. No sé si m'heu sentit, Sí, perfectament. No sé si el meu company, el Josep Maria Virgili, vol afegir alguna cosa. Bon dia, Sebastià Ferrer, de Noguera Renovable. Nosaltres ja tenim una planta de biogàs, ja estem a una ampliació. Llavors, des d'urbanisme, de la ponència d'urbanisme, la primera ponència, han parlat i han fet molt incís amb el tema alternatives. Llavors, jo si ens podeu aclarir
el tema alternatives, si això es refereix a que s'han de destinar diferents ubicacions, si hi ha d'haver una distància, si s'han de posar altres alternatives. En el nostre cas, es tracta d'una ampliació i ja estem fixats a una zona en concret. A veure si algú podria aclarir aquest aspecte. Sí, l'anàlisi d'alternatives està justificat pel que dèiem, que és una activitat en el sòl urbanitzable i que, per tant, cal buscar quina és la millor ubicació des de diversos punts de vista, des del punt de vista ambiental, punt de vista territorial i punt de vista del paisatge. Evidentment, s'han de tenir en compte molts paràmetres, però quan és una ampliació és evident que el fet que estàs ja tens una peça que existeix, aquí és un fet que normalment seria determinant. No sé que hi hagi un impediment, diríem, que aquella planta realment estigui molt mal col·locada perquè és inundable o perquè no sé. Llavors seria millor no... Però el normal seria que aquest fet pesi molt real. Tenim una pregunta del xat que potser és per tu, també pels companys d'Agricultura, que ens diu en la tramitació, en el cas de la tramitació urbanística del Pla Especial, també s'ha d'acompanyar d'una anàlisi d'afectacions agràries segons la llei d'espais agraris? Es fan aquesta pregunta. No se va contestar, no indicarem la senyora que estoy jo. No, Jo entenc que sí, entenem que sí, de fet, s'ha de presentar aquesta anàlisi d'afectació agrària perquè estàs en un espai... O sigui, aquell sòl és rústic, a part de tot això, per tant, està afectant. Però ja ho confirmarem. Vols afegir alguna cosa? No, sí. Bé, la llei d'espais agraris diu això, que qualsevol documentació urbanística ha de tenir aquest anàlisi d'afectacions. De fet, això hi ha vegades que té menys sentit, ja en té més. En aquest cas jo crec que el té tot, perquè diríem, estem, com ja ho hem dit moltes vegades, estem en un sòl que no està preparat per a aquest tipus d'activitats i, per tant, veure si això afecta uns sòls que tinguin valor agrícola o no, doncs evidentment ens interessa saber-ho. És un tema que serà important. Bé, tenim una altra pregunta del xat, en aquest cas per MTDs, per Albert. Ens diu, donat que es tracta en sant de que les instal·lacions, la pregunta és, són aplicables les MTDs específiques a indústries de mataderos, subproductes animals o coproductes comestibles? No són aplicables perquè aquest document, aquestes conclusions a les que es fa referència és per subproductes comestibles, d'origen animal comestibles i sanda que és no comestible, per tant no s'aplicarien aquests MTDs. Aquí tenim una pregunta una mica general, que sàpiga la resposta. Es diu, en cas que una societat construeix una planta de biogàs als voltants d'una explotació ramadera o gestor de residus, per exemple, una planta de compostatge, ens demanen si podem aclarir com es contempla el marc normatiu de com poden cohabitar dos gestors de residus amb llicències ambientals i urbanístiques diferenciades que pot ser que no compleixin distàncies mínimes entre plantes que fan servir sangre. Se'm s'ha fet un silenci. Repeteixo, és a dir, es parla que una planta de biogàs al voltant d'una explotació ramadera o gestor de residus, com es contempla, suposo, el tema de les distàncies de cohabitació de dos gestors de residus amb llicències ambientals i urbanístiques diferenciades, cadascuna les que toquen i no compleixen. Tenim una resposta? Al respecte de residus, nosaltres no tenim cap legislació que ens digui o ens indiqui distàncies entre gestors. Això ja és un tema que
Potser des d'Agricultura poden comentar-vos al respecte de l'estar un gestor al costat d'una explotació ramadera pel decret aquell de distàncies. Però a nivell de gestors poden estar un al costat de l'altre, no hi ha cap normativa que ho impedeixi. Ara mateix. Hi ha explotacions ramaderes i que a distàncies ho passen els meus companys. Novament, no som exactament ramaderia, però la idea és aquesta. O sigui, per prevenció de riscos de sanitat animal, doncs a prop d'una granja no s'hi pot instal·lar una altra granja massa prop i amb les distàncies regulades, però tampoc altres instal·lacions que no fossin granges poden suposar un risc sanitari per a aquella granja que ja existeix. I en aquest sentit, hi ha el Reial Decret del Porcí, que estableix 500 metres des d'una granja existent a una possible nova instal·lació en risc, etc. I això fa que en algunes zones sigui difícil trobar una ubicació per una planta de biogàs nova, perquè aquests 500 metres de vegades costen de trobar. Sol comentar que aquest aspecte on es mires el tràmit urbanístic, per tant, aquesta limitació, quan se trobarà és dins del tràmit urbanístic, perquè l'ambiental aquest tema no l'avalua. Afegeixo que el tràmit urbanístic en principi és quan es demana informe a la secció de ramaderia corresponent, que és la que té la capa gràfica amb totes les ubicacions de les granges i pot pronunciar sobre aquest aspecte. Pregunten si un escorxador seria equivalent i diu que sí. Sempre és quan hi ha un risc amb una instal·lació per tema humana o animal. En aquest cas animal, però... Són més actius dels Roxat que els que estan a sala. Miquel Aldric, de Verbali. Una pregunta pel Pep. Hem parlat molt, primer de tot, felicitat per l'organització. Referent al tema d'interessos de referència i el fet d'haver fet el pla de gestió ambiental agrari, en nitrogen de referència o quan s'hagi d'agafar i fer el trasllat de nitrogen de referència de les explotacions al pla de la planta, serà necessari la vinculació de les terres un a un de tots els afectats o es podrà vincular automàticament el pla que tingui l'explotació a la planta per tal de facilitar, però si no serà bastant complex. No, sembla que s'ha pagat. No se sent. Bé, en principi hi pot haver un interfall que se solapi. O sigui, hi ha terres que apareixen al pla de la granja, però que passaran al pla del gestor, de la planta de biogàs. En aquesta interfase, si ja es veu que és per aquest solapament, doncs no. És la vinculació de... O sigui, quan es fa un pla de gestió, doncs s'ha d'agafar i s'ha de sol·licitar al propietari de la terra la vinculació al plan o al pla de gestió de la granja o que sigui. Aquesta vinculació, si es podrà fer automàtica de pla de gestió d'explotació a planta o s'haurà d'anar propietari per propietari demanant aquesta sol·licitud. Mentre amb el nou sistema liderat no demanem explícitament els contractes, però sí que en cas de l'auditoria d'inspecció s'hauria de mostrar que aquesta planta compta amb el consentiment del cultivador de la terra. Que aquí és conflicte en el cas d'inspecció, en el cas que ho requerissin. Però amb el nou sistema informàtic que hem implementat els plans de gestió de granges i també aquests plans ja detallats de gestió de residus, aquest pla detallat ja que hem dit quan ja comença a funcionar, no demanem explícitament que s'aportin els contractes. Hi ha una pregunta del xat específica per Anna Torres que ens diu
En un moment has fet referència a quina normativa estableix, o sigui, podríem repetir quina normativa estableix que es tracta d'un annex 1.1 en comptes d'un 1.2b? No ho sentim. El Real Decret Legislatiu 2016 o el Real Decret 815-2013, els dos són classificats dins del seu annex 1. Llavors, la normativa catalana va afegir una disposició que diu que el que està incorporat en aquesta normativa estatal, en aquesta que he anomenat, també automàticament passa a l'annex 1.1 de la llei procedimental catalana, que és la llei 20-2009. I això vol dir que, com que la llei 20-2009, al seu article 7, si no recordo malament, diu que totes les noves implantacions d'activitats de l'annex 1.1 d'aquesta llei han de passar a avaluació d'impacte ambiental ordinària, independentment del que digui la llei d'avaluació ambiental, per la llei procedimental catalana ha de passar a avaluació d'impacte ambiental ordinària. Estem ara, diguéssim, amb el temps que estava programat, però si hi ha alguna pregunta, un parell de preguntes més, aquí dalt. Aquesta sèrie per vosaltres que ens pregunten sobre el document del projecte tipus i la pregunta és que en aquests moments és un esborrany, quan es té previst aprovar-lo. A veure, aquest document és una guia, per tant, no és que hi hagi una aprovació formal perquè a partir d'ara tots els projectes han d'entrar en aquest format. Està fet, sí que hi ha unes taules d'informació, però és un document guia que us pugui servir a vosaltres, que podeu utilitzar si creieu convenient, però no està, per tant, com una aprovació formal no existeix. És un document que ara el que hem de fer, us he dit abans, és un rentat de cara una mica de tema format, el contingut creiem que ja està, i aleshores en el moment en què estigui penjat a la web en PDF és que el considerem prou bo per poder-lo servir i el anirem actualitzant. Per tant, sempre és possible, ja el anirem avisant quan s'actualitzi, però és un document que estarà viu i anirem actualitzant. Per tant, estarà aprovat al moment que està penjat a la web. Però sobretot insisteixo que és un document guia, és un document per vosaltres per poder tenir quin tipus d'informació, que no vol dir que l'hagueu de presentar exactament en aquell format. De fet, hem establert un període de 30 dies, com ha comentat el Salvador, perquè pugueu fer les vostres aportacions. El xat està al correu del Salvador i el meu, i llavors un cop passi aquest mes, llavors ja donarem per tancat el contingut i ja passarem a la versió PDF. Però són aquests 30 dies que esperem per veure si vosaltres des del punt de vista operatiu teniu alguna cosa a dir. No sé si hi ha alguna... No hi ha hagut cap pregunta pels companys de contaminació atmosfèrica o lumínica, per tant, és de suposar que aquest apartat està claríssim, meridianament, però si no hi ha més preguntes, recopilarem de totes maneres tot el que hi ha hagut al xat i el que ens heu comentat. Com us deia, aprofitarem per fer aquest document de preguntes freqüents perquè quedi. I suposo que seríem amb la cuenta, les conclusions, per Màrius Aguirre, que és el coordinador de la Comissió de Biogas del clúster de bioenergia. Aprofito per donar-vos les gràcies per tot i per tota la feina. Bé, les gràcies per vosaltres, en tots els ponents, que ens acompanyeu presencialment i online. Som ara mateix 100 persones connectades, els que som aquí. I poc més a afegir, que això segueixi la continuació, que portem ja anys treballant. De cara als companys d'administració, podeu comptar amb el clúster, com ja heu fet, i n'estem orgullosos. O sigui que us agraïm que qualsevol matèria en què nosaltres també podem col·laborar o que la nostra opinió us pugui servir, això estem. Així mateix amb els socis del clúster, qualsevol
problemàtica o dubte que tingueu, doncs ens el podeu fer arribar, perquè també actuem com a canal de comunicació i els que no són socis doncs us animo a que us afegiu. Ja veieu que aconseguim juntar molta gent i tots amb el mateix interès, que és el sector del biogàs per les energies. No ho tenim fàcil, jo crec que una part que ens agrada d'aquest sector és que engloba molts aspectes del territori i a la vegada és el desafiament amb el que ens situem. Moltes gràcies a tothom i estem a la vostra disposició. Moltes gràcies als ponents, als que esteu online i també als que heu vingut presencialment. Gràcies per l'esforç. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu, bon dia. Gràcies, bon dia a tothom. Gràcies. Adéu. Presentacions més que te les faig arribar per correu electrònic o per Quitrans. Si peguen molt, per Quitrans. No